En clau sanitària, parem atenció avui als tumors de les parpelles molt pròxims a l'ull que són difícils d'extraure. Cirurgians i patòlegs de la Fundació Oftalmològica del Mediterrani treballen en equip per extirpar fins a l'última cèl·lula cancerosa. Extraure els tumors del voltant de l'ull requereix la perícia del cirurgià i la rapidesa del patòleg que el guia. Solen tindre formes irregulars i arrels. S'han d'anar tallant capa a capa. Els patòlegs s'encarreguen d'analitzar aquestes mostres per a detectar les cèl·lules canceroses fins que no en queden cap. La tècnica s'anomena cirurgia de Moix i la Fundació Oftalmològica del Mediterrani és l'únic centre que la practica a la Comunitat Valenciana. Lo que fem en esta tècnica, en aquesta tècnica, és, en primer punt, llevar tot el tumor que es veu. Però no, en això no el llevem generalment tot, perquè té com unes xotetes arrels, té una infiltració profunda, que també és necessària llevar, perquè si no el tumor tornaria a aparèixer anys o mesos després. Si vemos alguna zona donde el tumor está llegando al margen donde ha quitado la lesión, le decimos, hay que ampliar, hay que quitar más tejido. Ara es presenta esta tècnica també el resultat d'un estudi pioner que associa malformacions oculars amb alteracions genètiques en el fetus. Pues que se estudie ya directamente desde el mismo día del nacimiento los globos oculares para ver si se puede corregir el posible tipo de defectos que tengan. Seran bebés amb cataractes o malformacions a la còrnia. Estos treballs s'han presentat a la reunió anual de la Societat d'Anatomia Patològica que s'ha celebrat a la Fundació.